Us dono la benvinguda a un altre episodi dels 24 períodes estacionals del calendari xinès. Aquest antic calendari divideix les 4 estacions de l'any en 24 períodes de 15 dies cadascun. Si vols saber més coses sobre l'origen i característiques d'aquest calendari, clica aquesta targeta. Avui parlarem del període que va aproximadament del 4 al 19 d'abril, depenent de l'any. Aquest període porta el nom xinès de Qingming o pura claredat. Una part d'aquest calendari fa servir la posició aparent del Sol al voltant de la Terra al llarg de l'any. En aquesta quinzena, la posició aparent del Sol passa dels 15 als 30 graus per damunt de l'equador celestial, a raó d'un grau cada dia. La natura purificadora de les primeres pluges dona nom a aquest període. Una quinzena amb canvis de temps molt sobtats, molt típics de la primavera a les nostres latituds. Si en comptes de parlar d'un període del calendari parléssim d'un dia, seria l'hora que va compresa entre les 9 i les 11 del matí. Una franja horària en la que el sol ja està ben alt i escampa la seva llum, omplint tot el món de claredat i d'energia. El dia comença a fer-se més llarg que la nit i hi ha més hores de sol. En el llenguatge simbòlic del llibre dels canvis, aquest període ve representat per l'hexagrama número 43, Kuai, eliminar les obstruccions. 5 línies yang eliminen l'últim yin que estava quedant. És un moment d'harmonia, de joia, però també de força i de decisió. Imitant la natura, al nostre interior també ha de regnar aquest yang brillant. Els antics llibres que estudiaven els calendaris dividien aquesta quinzena en 3 períodes de 5 dies cadascun. El primer període, la paulònia, l'arbre del parasol, comença a fer les primeres flors. A la segona quinzena, el talp es converteix en guatlla. L'aparició de diferents animals feia imaginar una mena de transmutacions físiques entre ells. Els últims 5 dies marquen l'aparició dels primers arcs de Sant Martí al cel. A Xina es marca el moment de la commemoració de la festa dels difunts. Les tombes es netegen, es cuiden i es fan ofrenes. Com que no hi ha yin sense yang, també és un moment de joia en el que es fan volar estels omplint el cel de colors i de soroll. És el renaixement de la vida després de l'hivern. El començament del període Qingming també és el moment de les carreres de les barques del drac, una festa molt famosa a Xina que commemora la mort del gran poeta Qu Yuan, que va viure fa més de 2.200 anys. Què podem fer per tal de sentir-nos forts i vitals durant aquest període? Primer revisarem la dieta. La clau està en la paraula clau Qing, netedat, lleugeresa, puresa. En la teoria clàssica dels 5 elements, la primavera correspon a l'element fusta a l'est i per tant al món vegetal. El seu òrgan associat és el fetge. Per tal de no perjudicar-lo, menjarem aliments lleugers, com ara bledes, espàrrecs, alfàbrega, fonoll, llorer, ruca, creixens, coriandre, diferents germinats, arròs integral, patates noves, ous i mongetes azuki. Podem incloure elements de sabor picant, però atenció, sempre ho farem amb moderació per evitar una sobrecàrrega de l'energia digestiva i del fetge. Entre els elements picants podem seleccionar els porros i les cebetes, les cebes, els alls i el gingebre. Els mètodes de cocció aniran del saltat ràpid als aliments escaldats o cuinats al vapor. Per tal d'ajudar al manteniment de la salut, la medicina tradicional xinesa ens dona 2 consells molt senzills. Regla número 1. Mantenint-nos calents. Aquests dies de sol ens vindrà molt de gust anar a la platja, prendre el sol, banyar-nos, alleugerir la roba, però en paraules del mític emperador groc, pare de la medicina xinesa, agafar fred ara seria un error. Si no tens cura de la salut a la primavera, tindràs malalties a la tardor, deia l'emperador groc. Regla número 2. Troba un moment cada dia per fer activitats físiques a l'aire lliure. La pràctica del tai chi en llocs oberts és ara essencial. Per altra banda, el qigong, l'art de cultivar energia interna, ens dona uns exercicis molt fàcils de practicar. Per exemple,
Zhou-Fu, que consisteix en fer massatges al voltant del melic, primer en una direcció i després en l'altra, fins que tota la zona estigui calenta i relaxada. Farem unes 80 vegades en cada direcció. A més d'escalfar el cos, ajudarà a les digestions. El nostre alquimista preferit, Chen Tuan, proposava practicar una sèrie d'exercicis i meditacions cada dia durant aquest període en la direcció del nord-est i buscant l'horari de les 3 de la matinada. Pot ser que trobis que aquestes condicions draconianes siguin massa intenses per tu. Pots canviar-les i adaptar-les al teu ritme. Chen Tuan comparava els 24 períodes estacionals amb les 24 vèrtebres del cos. En el període de Qingming, la vèrtebra escollida per fer les pràctiques internes és la 11 dorsal. La meditació quotidiana consistirà en imaginar aquesta vèrtebra, fer-la brillar i després escampar la llum per tot el cos. Absorbim llum i energia per tots els poros, fem brillar la vèrtebra i quan traiem aire, tot el cos brilla. Repetim aquest procediment en múltiples de 6 respiracions. Com a exercici físic, Chen Tuan proposa seure amb les cames creuades o una cadira i imaginar que obrim un arc. Un braç s'estira amb el palmell obert, ben recte, i l'altre obre la corda de l'arc enrere. Es repeteix en 2 costats, un mínim de 18 vegades i un màxim de 56 vegades. Quan inspirem, obrim l'arc i quan deixem anar la fletxa, relaxem tot el cos. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat fins al final. Recorda subscriure't i tocar la campaneta per rebre totes les notificacions. Res més per ara, moltíssimes gràcies de nou i fins la propera.